A partir del 12 de maig, tots els treballadors hauran de fitxar a l'entrar i sortir de l'empresa. Quan dic tots, em refereixo a tots, el director general i l'últim treballador de la companyia. Això ve donat perquè totes les empreses hauran de portar un registre diari de la jornada dels seus treballadors. De tots. Fins ara només ho portaven per als contractes a temps parcial. Ara s'ha de portar per als contractes també a temps complet. Quina és la finalitat? Pues és el control de que es realitzi realment la jornada pactada en el contracte de treball. Té dos vertents per al treballador. És reclamar en el cas de que realitzi hores extres i poder cobrar aquestes hores realitzades de més. I per la inspecció de treball és, a més, la possibilitat de demanar la cotització d'aquestes hores realitzades. Aquest resum de la jornada haurà d'estar a disposició dels treballadors i dels delegats de personal. En tot cas, si es realitzen hores extres, no sols ha d'estar a disposició, sinó que s'ha d'entregar un resum a cada treballador. En el cas de contractes de temps parcial, aquesta obligació d'entrega de resum ja existeix, encara que no es realitzi hores extres o complementàries. Si no es compleix amb aquest registre diari de jornada, evidentment estem cometent una infracció greu que pot comportar una sanció força important, que ara mateix és de 6.250 euros. Com podem complir amb aquest registre de jornada? Com ho podem fer? Doncs es pot fer mitjançant medis electrònics o de forma manual. Electrònics em refereixo al codi d'entrada, la targeta, l'empremta digital quan entres a treballar o a través d'una aplicació informàtica del mòbil. També es pot fer de forma manual, que és omplir un paper on el treballador signa i escriu l'hora d'entrada, l'hora de sortida i signa cada dia aquest paper. Això dependrà de cada empresa. Cada empresa que decideixi en funció de la seva tipologia o el seu accés a mitjans electrònics, quina és la forma més fàcil per implementar.